Se sol dir que quan es crema una falla comença a preparar-se la festa de l'any següent i pràcticament és així. Estem iniciant l'estiu i les falles ja s'han reunit per triar a les que seran elegides representants de les festes l'any que ve. Divendres passat el Saló de Plens reunia totes les comissions i a la Junta local per saber quines seran les falleres majors de 2012. Les més nervioses, les xiquetes Cèlia i Maria, que es disputen el lloc de fallera major infantil. I per a conèixer l'escollida, Andrea, la que ha estat ocupant el càrrec fins ara, obria el sobre amb l'elecció del jurat. Decidís, per unanimitat, que la fallera major infantil de la Pobla de Vallbona per a les falles 2012 a la xiqueta Cèlia Cervera Romero. Cèlia serà la fallera major infantil de 2012. Ella rebia les felicitacions de la Junta local, a qui agraïa la seva elecció. Cèlia va ser l'any passat fallera major de l'Hort i en les pròximes festes representarà les xiquetes de totes les comissions. Haver sigut triada ha sigut una sorpresa perquè Maria i jo teníem mateixes possibilitats d'eixir, perquè som a tope faller les dos, i va ser un orgull poder representar a la Pobla de Vallbona en aquest exercici faller. I era el torn d'obrir el sobre amb el nom de la fallera major. Fallera major de la Pobla de Vallbona, any 2012, senyora Amparo Buenaventura i Martínez. I Amparo Buenaventura és la fallera major de la Pobla, un càrrec de màxima representació que ella rep amb satisfacció. Tenia molta il·lusió per ser fallera major en aquest moment i la veritat és que crec que és el màxim que se pot aplegar a ser fallera major de la Pobla i és un orgull per mi poder representar a tots els poblans allà on anem. I bueno, és que estic molt emocionada, la veritat és que és una il·lusió molt gran. La regidora Rosana Marín destacava les qualitats de totes dues falleres. Assegurava que han sabut demostrar durant tot l'any la seva valia al davant d'una falla i que ara han pogut complir un somni. Unes paraules de felicitació que compartia l'alcaldessa de la Pobla, que els recordava que este serà un any que no oblidaran. I a l'acabar l'acte, felicitacions de familiars i amics que van voler mostrar-los la seva enhorabona. Ara només els queda esperar a la seva proclamació per ser oficialment les falleres majors de la Pobla.